Avui s'inaugurava la Fira de Turisme Rural i Familiar de Cardedeu, que és una de les principals novetats que hi ha a la Fira de Sant Isidre d'aquest any. El turisme rural és la nova aposta de la Fira de Sant Isidre de Cardedeu. En aquesta edició, la Fira ha engegat per primera vegada la mostra de turisme rural i familiar amb la intenció de promocionar els allotjaments turístics, les cases de colònies i els apartaments i cases rurals del Vallès Oriental. Les activitats lúdiques a l'aire lliure també tenen el seu lloc en aquesta primera edició. A la mostra hi són presents empreses de Cardedeu i de la resta de la comarca. Des de l'organització es considera que la proximitat amb el Parc Natural del Montseny i el Montnegre i el Corredor dona garanties de futur a aquesta iniciativa. L'avantatge que tenim és que estem a les portes del Montseny, on és un gran punt d'atracció, un punt d'atracció cap a tots el que són els ciutadans de Barcelona en si. Aquesta primera edició ha comptat amb la presència del president de la Generalitat, Artur Mas, durant la seva visita a la Fira de Sant Isidre. Artur Mas s'ha passejat per la trentena d'estants que composen aquesta primera mostra i ha parlat amb alguns dels establiments. És dissabte al matí, per dotzena vegada torna a ser protagonista el tennis a Cardedeu. L'esport ha estat el protagonista del matí de dissabte i també ho han estat els més petits de la casa. L'afició pel tennis s'ha fet notar a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra, amb un total de 50 inscrits. Hem organitzat de manera que tots els nens que vulguin poden participar, siguin de l'escola de tennis de Cardedeu o d'on sigui, de qualsevol escola de tennis, poden participar. Està obert a tots aquests nens. Cada nen el material no l'ha de portar, perquè nosaltres tenim les raquetes, tenim les pilotes, les xarxes de tennis, tot ho tenim nosaltres, i cada nen, quan se'n va, s'emporta una medalla i un pòster. Tots aquests inscrits els han repartit en tres grups, els nascuts l'any 2006, els de l'any 2007 i els del 2008. Tens que ficar de costat i fer un gest així i acabar-lo a l'orella i al final agafar la raqueta amb l'altra mà i de revés tens que agafar amb les dues mans i acabar a l'orella també i aixecar el peu una mica. Però no només guanyar tenia premi. Els participants finalistes també han obtingut un premi de consolació. Les activitats esportives continuaven just darrere de la pista coberta. En Christopher, monitor del tercer element, ha estat l'encarregat d'ensenyar als més petits com llançar les fletxes cap a la diana. Era la que jo havia tirat. El groc l'has tirat tu i has hagut d'apuntar molt bé. Però ell ha apuntat al que no ha acertat. Que no ve de tu. Ha apuntat a l'ulang del papí. Ei. Si me l'he perdit tu, és que m'he perdit a la vet. Una activitat més baixa de revolucions, en un espai ideal per calmar-se. Just al costat de la pista de patinatge del Parc dels Pinatons s'hi havien instal·lat els membres de l'Associació de Practicants de Tai Chi. I també s'hi van sumar aquells que necessitaven un moment de relaxació. El Tai Chi i el Qigong, que és el que fem nosaltres a l'associació, amb el professor, amb el Toni Camps, produeix bàsicament moltes coses a nivell de salut física, estira tots els músculs del cos, manté equilibri, amb harmonia en tu mateix, a nivell psíquic, mental, doncs t'ajuda a equilibrar-te, no pensar en res més. Té molts beneficis a tots nivells. És una mica complicat d'explicar, però qui ho prova i s'hi enganxa és una cosa lenta, però segura. I què seria la Fira de Sant Isidre sense el concurs d'agility d'Escobidoc? Tant gossos com amos han vingut a participar-hi. Aquest dissabte al matí a la Fira de Sant Isidre, a l'espai Escobidoc, ens han mostrat una exhibició d'agility i domesticació de gossos de tota mena. La primera part de l'exhibició ha estat dedicada a la domesticació i ensinistrament dels gossos participants, on, entre d'altres, han hagut de quedar-se quiets, tornar amb l'amo o fins i tot rodolar. La segona part de l'exhibició ha estat enfocada cap al circuit d'agility, on gossos grans i petits han hagut de saltar, passar per túnels diversos i passar per ponts. Tothom que hi volgués participar podia portar el seu gos per intentar completar el circuit d'obstacles, encara que, al no estar entrenats per fer-ho, pocs ho han acabat aconseguint.
Una contrarrellotge on tant compta la bellesa com l'agilitat. Així és el concurs de salt de cavalls aquí a la Fira Sant Isidre. L'Hípica Can Tram un any més ha organitzat l'exhibició i concurs de salt a la zona de demostracions, on els genets amb els seus cavalls han hagut de superar 7 obstacles de mides variables depenent de la categoria que hi participaven en el menor temps possible. Viu la música ens fa una mostra de l'aprenentatge musical dels més grans i els més petits al Parc dels Pinatons. Aquest dissabte al matí, l'escola Viu la Música ens ha mostrat el resultat final de l'aprenentatge musical en un concert de jazz. Un grup format per un bateria, dues guitarres, un baix i una veu femenina han entretingut a la gent de totes les edats i vianants encuriosits. Viu la Música és un nou concepte d'escola, on la finalitat és que els alumnes treballin col·lectivament per trimestres i després en facin una exhibició en un concert. Els alumnes poden tocar qualsevol instrument, individualment o bé de manera més entretinguda, en grup. Amb l'ajuda de l'equip docent de l'escola, es fa un seguiment individual del progrés dels alumnes. Els ensenyaments musicals estan orientats per fer de l'aprenentatge de la música una experiència divertida, enriquidora i inolvidable.